important és la planificació. En principi li ve de fora, diguem-ne, no? Que és lo de la fira. A la primera meitat dels anys 90 es planteja la idea de que la fira de Barcelona allà no pot ser, s'ha quedat petit, on posem la fira, hòstia tu, el que se'n deia aleshores el polígono Pedrosa, el polígon Pedrosa, que era tota aquesta zona del sud de l'Hospitalet, i mira, aquí posarem la fira. Llavors, primers anys 90 es fan les negociacions i a partir d'aquí Celestino Corbacho comença a plantejar un altre cop grans plans urbanístics. És a dir, aquí eren petits plans especials, a partir d'aquí comencen plans urbanístics importants. Això no treu que no hi hagin també plans especials com ara el PERI. Els PERI són aquests dels centres històrics, aquí tenim el PERI del centre històric de l'Hospitalet, però el de Sant Feliu, que també l'hem volgut posar per comparar, sabeu que la gran victòria de Sant Feliu, entre altres coses, és que la ronda de dalt passi per sota, diguem. Però ja, torno a dir, hi ha plantejaments de gran escala, diguem. I per això es crea l'ADU, l'Agència de Desenvolupament Urbanístic, hi ha un pla a l'Hospitalet 2010, segurament recordareu, es crea el Consorci de la Zona Franca, en fi, tot un seguit d'organismes i de plans per plantejar canvis a la ciutat, però grans. I sobretot es planteja, per exemple, hi ha una cosa molt important, que és el PRAI, que diu, tota la zona aquesta industrial que ha quedat al mig, que això ve del Pla Comarcal del 53. Si voleu veure, veieu la pastilla aquesta del mig, de la zona de la carretera del mig, com a zona industrial, que és força inexplicable, perquè entre una zona urbana i una altra que havia de ser, com Bellvitge, una zona industrial, però no en fer així. Home, les vies del carrilet trencaven tot. A partir d'aquí sota... Com que això de la indústria ja no va bé, hem de transformar. El PRAI volia transformar la zona industrial, excepte aquestes dues zones que encara es mantenien semi-activitats econòmiques, en zones urbanitzables, per visqués gent. El PRAI, que afectava un 10% més quin 10%, el vell mig, el terme municipal, la veritat és que no va tenir molt d'èxit, no va haver aquest procés de transformació, de substitució de l'ús industrial per l'ús residencial, i va quedar allà. Però la gran transformació que es va plantejar en el Pla 2010 era sobretot el de la Porta Nord i la Porta Sud. El plantejament era la Porta Nord, que és allò que dèiem abans de la carretera de Collblanc, ja serà una gran renovació, aquí farem uns gratacels i sobretot també, especialment la Porta Sud, amb tota la transformació impulsada per la Fira. I el gran nucli d'aquesta transformació serà la plaça Europa. I a partir d'aquí ja el concurs o l'atracció dels arquitectes estrella, sabeu que aquí a la plaça Europa tenim un edifici de tots els grans arquitectes de les últimes dècades, i a partir d'aquí una gran transformació. I la transformació de la Porta Sud, després discutirem si està bé o malament, però en general diguem que s'ha produït força, però la de la Porta Nord és la que no ha acabat de reeixir. Està allà a la zona aquella de Can Rigal, de Pobilla, Cases, en fi, és la que no... Ha quedat una mica com aquest projecte que no acaben de concloure. I aquests són els grans projectes de l'època Corbacho, diguem-ne. I arribem a la situació actual. Cap on anem? Diem, l'Hospitalet és una ciutat de 12 municipi de 12 quilòmetres quadrats, 12 i mig. En aquest moment tenim 250.000 habitants. 250.000 habitants. Clar, això dona 20.000 habitants per quilòmetre quadrat. Avui sortia a La Vanguardia que 50.000 han passat. No sé, uns 20.000 habitants per quilòmetre quadrat. 20.000 habitants per quilòmetre quadrat és moltíssim. És moltíssim.
és de les més altes del món. Però, a més, hi ha una diferència important. Els districtes de la zona nord, per exemple, Torrassa, La Florida, Bovilla Cases, Can Serra, arriben, alguns superen, altres freguen, estan al voltant dels 50.000 habitants per quilòmetre quadrat. Això sí que és una mica la xifra que donava La Vanguardia, aquesta és només de la part nord. No? Clar, si tenim en compte que aquests barris, a més, toquen a Sants, que també té 50.000 habitants per quilòmetre quadrat, i a Can Vidalet i Sant Ildefons, que estan pels 40.000 habitants per quilòmetre quadrat, clar, tenim una zona, no només la de l'Hospitalet, sinó tota aquesta zona, amb unes densitats de població que sempre diem, el sud-est asiàtic, sí, no? Són comparables a les de les ciutats de l'Àsia monsònica. No? Això en si és bo, és dolent, home, podem discutir-ho, però segurament té més coses negatives que no pas positives, perquè la densitat tan alta genera molts problemes. Davant d'aquesta situació, què es pot fer? Quins plantejaments n'hi ha? Doncs en aquest moment hi ha tres grans projectes a la ciutat, tres grans projectes urbanístics. El primer és l'anomenat Biopol. Bé, acabo de dir, el Biopol no és un projecte urbanístic, us he enganyat. Diguem que és un projecte econòmic. El que volen fer és allò que se'n diu un clúster, que és com una mena de concentració d'empreses, d'institucions i tal, per atraure una activitat econòmica d'un sector determinat, en aquest cas el biomèdic. El que passa és que, sense ser un pla urbanístic, té un impacte urbanístic evident, perquè es dona facilitats perquè es construeixin unes coses,